mateix ens tocava. Això és una prova més de que som una puta família. Us estimo moltíssim, de veritat. I seguirem aquest viatge junts sempre que vulgueu. Parlàvem de premis, el que és un premi, un regal, eh? No sé, és omplir un Palau Sant Jordi amb un públic absolutament entregat, com va fer el Joan Dausà aquest dissabte. Hi havia 16.500 persones. Clar, clar, jo aquest any he pujat al Sant Jordi, per veure Madonna. He pujat per acompanyar la meva filla a veure Aitana, que venen totes entrades, eh? I he pujat a veure Joan Dausà. Una passada. Joan Dausà, bona tarda. Com anem? Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Molt bé, posant-ho tot una mica a lloc. Una ressaca, no? Una mica de ressaca, recuperant la veu. Perquè sí que és veritat que quan estàs enmig del pollastre no saps ben bé què estàs fent. Sí que hi ha moments que detectes que estan passant coses boniques, però també el teu cap està com molt centrat, no? En fer la feina, fer el bolo. I després l'endemà és quan veus els vídeos que comparteixen la teva gent, els seguidors, el que comenten els mitjans, i de cop te n'adones que ha passat una cosa molt bonica i estic molt content, la veritat. Vas fer una cosa que jo crec que em sembla que és molt difícil i que té molt de mèrit, que és fer petit el Sant Jordi. O sigui, no, és veritat, vas tractar 15.000 persones o 16.000 persones com si fos un petit teatre de poble. N'ets això... Sí, en part això és gràcies a TV3 i a la Festa dels Súpers, eh? Ara, ara. És veritat, ja ho havies fet, no? Quan fas 50.000 nens a l'estadi de Montjuïc, que aquests sí que, si no s'ho passen bé, se'n van... T'obliguen a estar molt present i ser molt tu i molt... I va ser un entrenament... He fet molts anys de speaker i de presentador i és una cosa que m'encanta. I, per tant, als concerts intento doncs, incorporar-ho i el Sant Jordi doncs, era una oportunitat perfecta per generar proximitat. De fet, la indicació que vaig donar a l'equip creatiu, que aprofito també per agrair a l'Ezequiel, al Kenneth i a l'Ivan, que són gent que està treballant amb la Aitana, que deies, amb el Bisbal, amb l'Ivan és el realitzador del Tangana. Vull dir que, i la primera reunió que vam fer els vaig dir el meu objectiu és que generi proximitat, que la gent que estigui al tercer pis tingui la sensació que estava a la primera fila. I des de la part més tècnica a la part més d'encarar com relacionar-nos amb el públic. I per mi era l'objectiu 1. Sentir que podien connectar amb l'emoció des de qualsevol lloc on estiguessin del Sant Jordi. Què és el que més et va sorprendre? Que no t'esperaves? El que més em va sorprendre... Jo anava una mica preparat amb l'energia que em trobaria de la gent, perquè hi havia com molta il·lusió, moltes ganes, però em va passar per sobre. O sigui, només començar la primera cançó, em van saltar les llàgrimes, no de pressió, sinó de bellesa, no sé. Em va com superar la sensació de que allà allò estava passant. I després, doncs, ja... Mira, em sembla que està home, passant. Home, és que a més vas començar amb l'Ara som gegants, ell sol a piano, amb tot el Sant Jordi allà... No s'ho va posar fàcil. T'has de fer petit allà de cop, no? Sí, ostres, va ser molt bonic. Va ser molt bonic i la veritat és que sí, és un record que m'enduc per sempre. Va. Aviam, hi va haver diversos moments bèsties, en el concert, d'aquells que estava tothom molt atrapat. L'autèntica bogeria del Joan Dausà va ser convertir el Palau Sant Jordi en una mena de Tinder analògic. D'acord? No, molt gros. Molt gros. Mira, hem intentat resumir què és el que va passar. Jo mai m'he fixat, o crec que em pot agradar, algú que tinc a prop. Allà hi ha un maig cantadíssim. Realment us heu mirat quan he dit maig, us heu mirat als ulls. Clar, clar, als ulls. Em promets que no us coneixeu de res, entenc. Et dono la meva paraula. Jo mai he fet un petó a un desconegut al Palau Sant Jordi. Núria i Toni! Vinga, que passin la Núria i el Toni, per favor. Benvinguts, veniu aquí. Què, Joan? Hosti, que divertit. Molt bo, home. Núria, Toni, què tal? Com esteu? Bé, molt bé. Bé. És fort, això. Com va anar? Aviam, és que a mi m'agrada... A banda de preguntar-vos, que el Joan us ho preguntarà també, si no si heu fet la birra, no? La cervesa que... No, però m'agrada molt l'esperit de mig d'un concert, 15.000 persones, no fer-te petit i dir, doncs mira, vinc a jugar i jugo, no? Agnès, puc dir una cosa abans de parlar-li'n? Sí. M'acaba de recordar molt quan les parelles de l'amor a primera vista tornaven al cap d'una setmana d'haver estat junts. És veritat. I explicaven... El viatge a Cancún.
I tothom... I acaben com havia anat, saps? No sé què això, eh? Tira, tira. No, no, doncs això, eh? No, d'entrada, això, felicitar-vos, perquè està molt bé voler jugar. No? Què us va passar pel cap quan el Joan va llançar la proposta? Us hi vau llançar directament a dir, sí, sí, jo ensenc el mòbil. Sí, tant. Jo no m'ho vaig pensar en cap moment, és a dir, però és que també donava... O sigui, tenia molt clar que no em tocaria a mi, és a dir, amb tanta gent jo vaig pensar, és impossible, no? Com serà? O sigui, no tens probabilitats. Doncs no va ser així. Aquesta cara m'ha dit. No va ser així. Tots dos veu posar la llanterna del mòbil. I aleshores, estàveu relativament a prop, oi, Joan? I tu devies sentir, perquè hi havia com una remor de tota la gent del voltant d'ells dos, que anaven assenyalant aquí, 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 perquè el Joan anava mirant tot el palau i hi havia diverses llums. Com va anar això? És curiós perquè jo sempre havia projectat que la parella es faria en aquella zona de la grada de la dreta. O sigui, no sé, sempre veia, serà allà, serà allà, serà allà. I és veritat que m'ho van posar fàcil perquè ja molt abans de que jo digués, vinga, va, maig, allà hi havia un barullo, o sigui, jo no sé què passava allà, però realment s'estava com ja gestant i vaig dir, bueno, perfecte, m'ho estan posant molt fàcil. Després, per tuits i per missatges, vaig saber que hi havia altres parelles que havien fet maig i que s'havien donat el telèfon. Però, bueno, clar, vosaltres veu ser els mediàtics, vosaltres veu estar allà al pantalló i tothom us va seguir. Nosaltres vam sortir allà a la pantalla que... I què? Jo era... Buf. Jo en aquell moment no n'era conscient. De fet, que ho vaig dir, no?, que vaig anar amb les més dues amigues terroristes, que van ser les que em van liar en aquell moment, vinga, toma i dale. I en aquell moment jo no era conscient de res, no? I en un moment vaig començar a rebre missatges de gent que estava allà al palau, que has sortit, que... Uai, allà va ser on m'he fotut. Això sí que ha sigut una bogeria, Joan. Tu anaves amb la família? Sí. I què? Els pares, les germanes? Però si... Van ser bastant elles les que em van empènyer a engegar la llum, per tant... Molt bé. Ha anat bé la birra o no? Joan, pregunta'ls-hi tu, que tens més... que els vas fer, diguéssim, jugar davant de 15.000 persones. Sí, què tal? Com a mínim veu complir la promesa. O sigui, veu anar a fer una cerveseta, em consta, ens vam veure. Sí. A partir d'aquí, expliqueu el que vulgueu que Catalunya sàpiga. El que vulguem que Catalunya sàpiga. Va anar bé. Va anar bé. Això, vull dir, va anar molt real, de veritat. Però hi ha tema o no hi ha tema? Ai, és que sempre hi ha qui fa, per favor. Hi ha tema o no hi ha tema? Què? Digues, digues. Doncs... Ho deixem a que el destí digui. Hem tingut molt poc temps encara per conèixer-nos, perquè ha sigut tot molt recent, i és això que dèiem, no? Com serà que entremig de 16.000 persones et toqui a tu? No? És un punt que no ens esperàvem, doncs deixem que el destí... Ara s'imposa un sopar, no? Amb calma, calma, que és que això va ser... És que ha sigut dissabte a la nit. Tot molt... La nit va ser llarga. Encara estan en xoc. La nit va ser llarga. La cara encara d'això. Ja tenim una edat i el diumenge no va servir per res. És molt bo, eh? És molt bo perquè cada vegada que sento que us pregunten alguna cosa així, sou molt críptics, ho esteu fent molt bé. Sí, sí. Estan creant tensió, estan creant tensió. No, però va ser això, vam fer això, vam anar a la festa. L'endemà al dematí ja ens trucaven de la ràdio, que jo em vaig llevar mig... Era com mig adormida i fins a... No hi ha hagut temps, llavors... Sí, anirem a sopar, clar. Ha passat tot molt ràpid. Ha passat tot molt ràpid, sí. Joan l'ha liat, l'ha liat. Sou molt assenyats, tots dos, també s'ha de dir. Quants concerts del Joan havíeu anat abans? De Núria? Jo millor no t'ho dic. De fet, el primer concert que vaig anar va ser a Bescanó, que jo recordo que allò va ser... No sé, que deuria ser el 2012-13, no sé, fa molts anys. I des d'aleshores, així estic amb la veu, que el dissabte no vaig parar de cantar... Des d'aleshores, el 2000... Uai, jo potser he anat a uns 20 concerts, aproximadament, sí. Sí. Però és que m'encanta. No te'n perds un. Supergrupi, eh? Tu també, Bernat. Soc una grupi... Tu una vintena, també. El Bernat té una història que ha d'explicar. Vinga, explica-la, va. Explica-la, és el moment, és el moment. Estem explicant històries. Jo i el Joan ho sap, he anat a molts dels seus concerts per aquelles coses que té la vida, perquè té molta traça a l'hora de triar els acompanyants i especialment les músiques amb qui toca. I una de les seves músiques, doncs, és una de les persones que més he estimat. I he estat a molts dels seus concerts. Vaja, podria anar a repassar tota la geografia dels Països Catalans, perquè el Joan s'ha mogut molt. I cal felicitar-lo
I jo crec que, i això estic segur que el Joan estarà d'acord amb mi, cal felicitar la música del nostre país, perquè abans ho deia l'Agnès, abans pujàvem al Sant Jordi a vegades a veure un Serrat, a veure un llac, era una cosa molt excepcional, però pujàvem a veure Springsteen, Madones, i ara és molt habitual pujar a veure Oques Grasses, a veure el Joan, algun dia hi pujarem a veure l'Abad Gael, algun dia hi pujarem a veure la Muixca, i això no és, és un triomf dels artistes, però és un triomf de tot un sotabosc de la música en català que està funcionant molt i que no es valora sovint. El triomf de les escoles, dels conservatoris, de les productores, dels organitzadors de festivals, dels tècnics. Això és el pilar del castell que fa que el Joan i tants altres artistes en el futur puguin arribar al Sant Jordi. I quan aquest engranatge funcioni encara millor, és que arribarem a l'Estadi Olímpic, perquè som iguals de bons que els músics de França o d'Estats Units. Això és el següent. I ho hem demostrat. L'Estadi Olímpic o allà on sigui, perquè el Joan no... Que sempre, com no, penses endavant en la següent aventura. Ara s'ha proposat arrossegar tota la gent del Palau a... On sigui, no? En una altra ciutat fora de Catalunya t'has proposat. Això ja ho tens tancat o no? Ho estem intentant, ho estem treballant avui, ja vam començar a treballar-ho ahir, però és veritat que la idea que teníem principal està costant perquè està molt ple. I hem de... Està molt ple. De dates. O sigui, de dates. Jo volia fer-ho ja al setembre-octubre, i aquestes coses s'han de fer amb temps. Però, en tot cas, que farem alguna cosa divertida i potent i que ens anirem... Jo el que vull és repetir el que va passar. I perquè les gires farem concerts, però això no és un concert, això és la Gran Bogeria, és un espectacle diferent. I aquest espectacle diferent me'l vull emportar tal qual a un altre lloc. Ja trobarem allò. I a part, Joan, jo et recordo que el nou Spotify Camp Nou s'obre el 2026, en teoria. Potser seria... No, però ell vol muntar un cap de setmana. Ell vol muntar un cap de setmana. Bueno, dos dies. Les 16.000 persones i fer-nos anar on sigui. Jo me'n vull anar fora de Catalunya, Bernat. Jo me'n vull anar... que les ciutats flipin de dir què foten aquests 15.000 aquí. D'on ha sortit això? D'on ha sortit tota aquesta gent, no? És meravellós. Joan, vosaltres, Núria i Toni, repetiríeu? Tindreu una altra cita? Ara volia, amb aquell programa de cites que diu, Toni, tindries una altra cita amb la Núria? Sí. I la Núria, tindries una altra cita amb el Toni? I tant, per què no? Doncs ja està, ho deixarem aquí. Ja futur, ja futur. I que l'amor digui el que hagi de passar. Home, que la música és important, que l'amor, vull dir, això és així, això. Ara, ara. És el gran poder. Gràcies a tots dos, gràcies, Joan. Gràcies. Una abraçada enorme. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu-siau.